Bé, bona tarda. Si us sembla bé, començarem, que ens agrada ser puntual. Doncs comencem. Bé, doncs bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí, tots vosaltres de públic, gràcies a l'equip de la Fundació que ens organitza aquestes coses tan interessants i divertides, i en Sebastià i a l'Alfons, doncs, també per ser aquí. Avui presentem aquest llibre que tenim aquí, que és el que es titula Una tarde con Hitler, i l'autor és l'Alfons López. Jo, en aquesta ocasió, no faré de moderadora, simplement el que faré doncs, és presentar els dos convidats i llavors proposar un diàleg entre ells, perquè el tema més important del dia d'avui és parlar del còmic i dels autors d'historietes de còmic, i per tant els especialistes, els coneixedors del tema són en Sebastià i l'Alfons. Començarem dient quatre coses sobre l'Alfons López i Tufet, nascut a Lleida el 1950. L'Alfons fa temps que ens coneixem per ocasions diferents. Faré una mica de repàs perquè els que sou aquí almenys tindreu memòria històrica de tot això que ha anat passant al llarg dels anys. A finals dels anys 80, una colla de gent de Palafrugell organitzava una cosa que es deien les diades de tardor. Era un moment que a Palafrugell no hi havia l'activitat cultural que hi ha ara, i per tant ens va semblar que seria important doncs, dedicar uns quants de setmana a l'any, normalment era el novembre, a temes culturals diferents. I una vegada en Joan Aliu, el nostre amic estimat desaparegut Joan Aliu, formava part d'aquest grup, que es deia l'Eixam, i va proposar que féssim un cap de setmana sobre el còmic. I arrel d'això doncs, va convidar l'Alfons i una sèrie de col·legues teus. Això va passar i va ser molt interessant perquè va ser una novetat. En Joan i l'Alfons doncs, també molts ja sabeu doncs, que eren amics de feia temps, havien conviscut a Barcelona a l'època doncs, d'anys 70, sí, no? El 75 va ser quan van començar a fer una revista que es deia Botifarra, l'equip que la duia a terme també es deia Botifarra, i era una revista que intentava de fer una denúncia social, era una revista reivindicativa pels drets de les classes treballadores, i llavors utilitzaven aquest mitjà, no? el còmic i l'humor, potser en aquell moment, no sé si tant com ara. Era una barreja. Era una barreja. Acudits, historietes. Exacte. I bé, i arrel d'això, doncs, al fons va aterrar un dia per la Fugir. Més endavant, ja l'any 97, quan en Joan va presentar aquest llibre que tenim aquí, que es diu Notes de Josep Pla en còmic, al fons també hi té representació, perquè hi té unes quantes il·lustracions, van presentar el llibre aquí a la Fundació, i per tant, com a mínim aquesta vegada, també vam tornar a la Fugir. Una mica més endavant, allà el 2005, ens vas ajudar a fer, ens vas fer un assessorament perquè vam rebre una donació d'altres de Maurici Serraïma, la Maria també se'n recorda doncs, perquè hi va treballar una mica, i llavors ens vas orientar una mica a veure què fèiem amb aquesta donació. I finalment, doncs, l'any 21, no fa tant, l'Alfons va comissariar les exposicions d'homenatge a en Joan Aliu, que es van fer a Palafrugell amb el suport de l'Ajuntament i que bàsicament van mostrar originals de diferents etapes de la producció de Joan, però també del Notes sobre Josep Pla i de l'altre àlbum important, que és la història de Palafrugell en còmic. Per tant,
ja veieu que la relació no és, és intensa i que en aquest cas doncs, ens va semblar que tenia tot el sentit del món proposar la presentació d'aquest llibre per l'Alfons i la relació amb la Fundació, però a més per la qualitat, per la qualitat del llibre i perquè l'excusa bàsica és perquè Josep Pla és un personatge que apareix en aquesta aventura. És una aventura que la premsa ha dit que és un llibre hilarant, que és un llibre desmadrat, l'aventura és així, exactament. I bé, després, quan en Sebastià intervingui, doncs ja us anirem explicant els intríngulis del que és el llibre. No voldria allargar-me explicant l'extensa i brillant carrera professional de l'Alfons. Ell té un web que es diu alfonsolopez.cat i que allà hi podeu trobar tot el currículum de tot el seu historial, molt ben explicat, per obra publicada, per càrrecs professionals, per exposicions. Jo destacaria de tot això, de tot aquest treball, els premis que has rebut i, sobretot, aquest interès actual que tens per intentar organitzar activitats, sobretot exposicions, per dignificar la feina dels autors de còmic. Sempre que parlem de còmic sembla que parlem d'un gènere menor, sí, una cosa sí. Que èxit, estan d'acord, com una cosa que mira... Que com, sí, com el periodisme, ben igual. Com el periodisme. Sí. Exacte. O sigui, són com gèneres literaris, perquè en el fons el còmic és un mix, no?, entre literatura i dibuix, i en canvi doncs sembla que mira, que no és una novel·la, no?, o que no és un assaig. I no, no, canvi, no és una novel·la, no és un assaig. No és una novel·la, no és un assaig, però és un gènere literari que pot tenir el seu recorregut, que va néixer a Europa a finals del XIX, sí, la segona meitat del XIX, però que després va ser, gràcies als nord-americans, quan es va convertir en un fenomen industrial, de cultura de masses i, per tant, molt més internacional. No? Bé, per tant, us deia que del currículum de l'Alfons doncs no m'allargaré gaire més, sobretot per això que dèiem, perquè és molt ampli. Pel que fa a en Sebastià, doncs no sé si el coneixeu, en Sebastià Roig i Casamitjana de Figueres, nascut el 1965, és periodista, especialista en temes de còmic i també a internet trobareu tot el seu llarg recorregut, currículum interessantíssim i brillant, amb moltes col·laboracions amb els mitjans i que ha escrit, per exemple, les generacions del còmic de la família Ulisses als manga. A més, per tant, ja veieu que vol dir que ha estudiat aquest gènere i que el coneix molt a fons. A més, ha fet novel·les de ciència-ficció amb en Salvador Pessic. Doncs ha escrit conjuntament una novel·la eròtica que es diu Mugrons de Titani i obra... Poc eròtica, és humorística. És? Sí, d'estrema, més aviat, però... Vull dir que la gent no es faci una gran expectativa. Bé, en tot cas, es pot mirar de llegir a veure què passa. Sí, i bé, i també ha estat... Ha fet amb en Toni Benages novel·les gràfiques, per tant, ell no és dibuixant, però sí que ha fet el text i, per tant, el guió d'alguns llibres. Bé, en tot cas, és aquí perquè és un bon coneixedor de l'obra de l'Alfons i, per tant, ens ha semblat que era una persona ideal per fer una presentació molt més acurada que la que he fet jo, doncs, de l'Alfons i de l'obra que avui presentem. Ja us he explicat que bé, el títol és Una tarde con Himmler,
aquests dies que he anat enviant a amics, me deien que he de veure un Himmler amb Josep Pla. No? Ja us ho explicaré en detall, perquè d'entrada, evidentment, tot plegat sobte. Només us explicaré l'arrencada, O sigui, és una aventura que passa a Barcelona el 1940 i en un moment crucial de la història, el mateix dia que en Franco i en Hitler es troben a Itàlia, el senyor, bé, senyor no, l'assassí Himmler, senyor no, l'assassí Himmler arriba a Barcelona disposat o exigint de signar un conveni amb la dictadura perquè la Gestapo tingui doncs, màniga ampla per fer i desfer. O sigui, poca broma, perquè parlem de coses molt serioses. I llavors resulta que aquest assassí doncs, era un fanàtic, a més, de l'assotarisme. I per tant, fa una visita a Montserrat buscant el Sant Greal. I a partir d'aquí arrenca l'aventura. Evidentment, la feina de l'Alfons és tenir tot aquest coneixement, plantejar-se'l com una possible aventura i explicar-la a base de fer-hi aparèixer, per una banda, personatges de ficció que són els referents del còmic de la seva infantesa, els personatges de l'editorial Bruguera, del TVO, el Germán Marx. És un festival, que és un festival, i a més, aquests personatges reals que els situa a dins la història i que fan que la lectura d'aquest volum sigui interessantíssim. Per tant, en clau de còmic, però explicant coses molt serioses i intentant fer una recuperació de la memòria històrica d'un moment doncs, molt complicat, que era l'any 1940, tant a Catalunya, com a Espanya, com a Europa. I bé, ja no explico gaire res més, passo la paraula a Sebastià, perquè... Moltes gràcies, Anna, i sí, no sé si vols, al fons, m'he preparat un monòleg interior com aquells de James Joyce, que són ataco, i tu em vas replicant i me vas... Sobre la marxa. Sobre la marxa i... O pregunta. Hi ha coses que millor saber si sàpiga per què fas això, per què fas allò altre, i també és curiós. Molt bé. Doncs, bon vespre, gràcies per haver vingut. És un honor poder estar aquí amb tots vosaltres, a l'epicentre del Pont Planyer. M'agrada molt tenir doncs, aquestes fotos del mestre d'escolonança, que ja creem un bon clima. I sobretot m'agrada haver vingut a parlar de TVOs, a partir de l'exposició que ens proporciona Una tarda con Hitler, l'últim capítol per ara d'una saga magistral que l'Alfons López va començar l'any 2007. Estem parlant d'una trilogia composta per llibres independents, autoconclusius i que es poden llegir en l'ordre que vulguis, com si fossis un intel·lectual que diu això, ara jo la començo per aquí, ja te'ls he dit, pam, pam, pam. Molt bé. Però que ens trobem en aquesta santa casa, se m'ha acollit començar parlant del que em pensava en Josep Pla, dels dibuixants i humoristes gràfics de la seva quinta. Segur que en Francesc i l'Anna deuen tenir molt més ben apamat que jo, perquè no he trobat gaire coses. Una d'elles, per exemple, són aquestes paraules que Pla li dedicava a Valentí Castells. Sent conservador i a pesar de ser caricaturista, Castells havia fet una crítica de la societat basada en el bon gust i en un sentit del ridícul generalment punyent i aguda com un estilet. Això és important. Fer una crítica demagògica de la societat epilèptica, desaforada i delirant, no té cap mèrit. És massa fàcil. Bé, aquest paràgraf m'ha semblat que lligava prou bé amb un altre on Pla ens parlava de l'art de la sàtira, per tant ens parlava de l'humor. I deia, la sàtira és inconcebible si el satíric no adopta davant del que pretén satiritzar una oposició dialèctica en tots els aspectes. Per desinflar el bufanúvols cal una agulla fina i invisible. La lluita contra la pedanteria només serà eficaç utilitzant adjectius clars, passius, estrictes. I l'humor, i això ho dic jo, a part de fer servir adjectius clars,
També funcionen molt bé les frases iròniques, sobretot si acaben amb aquella fuetada final que els comedians anomenen punchline, no? Que vindria a ser un estirabot elegant que sol desmuntar o posar en evidència la fal·làcia dels arguments o la conducta dels adversaris. I aquests punchlines, l'agulla fina i invisible de què ens parlava Pla, són precisament les eines amb què l'Alfons pus les rèpliques i contrarèpliques dels seus personatges, perquè és un mestre indiscutible dels gags verbals, com podreu descobrir quan llegiu Una tarde con Himmler, que ja esteu tirant amb anar massa a comprar ara mateix. La seva agilitat dialèctica, el ritme incessant amb què encadena trilobitades enginyoses, combinat amb el to educadament cordial amb què les engalta, converteix en l'Alfons en un autor divertidíssim. I em resisteixo, encara que vinguin fugiders amb armes a apuntar-me, a posar-vos cap exemple, perquè no vull esgarrar-vos l'alegria catàrtica que us produirà llegir-los per primer cop al vostre compte. Dit això, suposo que uns quatre assistents ja haureu deduït que els dibuixants d'historietes també s'escriuen els arguments de les obres o els enfilalls de paraules que apareixen a les bafarades que els floten al damunt del cap. Doncs sí, és veritat. La majoria dels dibuixants no necessiten cap guionista perquè se'n surten fins i tot millor que ells. I com que el tenim aquí, només recordaré que Alfons l'any 77, quan tot just era encara ni una jove promesa, ja va guanyar un premi al millor guionista. Quina conclusió podem extreure de tot plegat? Doncs bé, que la majoria dels dibuixants de còmics saben escriure i, en canvi, la majoria dels escriptors són incapaços de dibuixar un còmic. Sí? Vale. Doncs bé, tot i que un escriptor no sàpiga dibuixar, això no li impedeix de reconèixer les virtuts d'una obra ben dibuixada. I aquí em tornaré a referir al senyor Pla, que es va quedar embadalit i amb els ulls fent-li pampallugues amb els gravats del llibre La Catalunya pintoresca, que va publicar l'any 1919, seguint Nogués i Casas. En aquest volum, Nogués presentava unes escenes on traduïa en imatges frases fetes del català, com ara anar amb el cor a la mà, ser un resgarri de cries, treure foc pel queixals. Doncs bé, aquests dibuixos, per amanir la cosa, anaven acompanyats amb textos breus de Francesc Pujols. Sí. Bé, els ninots de la Catalunya pintoresca, clar, els trobava extraordinaris. I deia, primer de tot, escrivia Pla, l'expressivitat de Nogués hi és tan clara que no hi ha cap element deixat avançar. Després hi ha una tal adequació entre el que hom vol dir i el resultat que aquesta constatació fa sorgir de seguida un element de claredat fins en els propòsits més difícils. Per altra part, Nogués no solament és un gran observador de la realitat i, per tant, un gourmet de totes les deformacions del grotesc que estan inseparablement lligades amb tota possible realitat humana, sinó que, al mateix temps, i possiblement pel grotesc mateix i com a contrapès natural, és un artista que té la preocupació de l'elegància. Bé, doncs aquesta descripció planiana em sembla immillorable a l'hora d'explicar, per exemple, com ha de ser el dibuix que conté una vinyeta. Però el més fort de tot és que aquestes paraules que va escriure aquell senyor que riu, que està allà a la paret, síl·laba rere síl·laba, les podem aplicar a l'art que practica l'Alfons López. I a partir de les paraules de Pla, si voleu, ens podem esplaiar parlant del seu domini gestual i expressiu de cares i cossos, o del comisme enjovessat en què reconstrueix la fesomia dels personatges, o d'aquest entintat que s'esfilarà-se amb la lleugeresa del compost de tempesta, o del minimalisme poètic en què ens suggereix figures i objectes, o del seu traç àgil, atrevit i precís, o dels aires fumistes en què, de vegades, acoloreix les escenes, o de l'esprit càlid i llibertari de les seves vinyetes que refusen viure empresonades per línies horitzontals i verticals de color. Bé, parafrasejant el senyor Pla, tot això que us he dit, només ens ho pot oferir un artista que tingui la preocupació de l'elegància. I l'elegància
afegim-hi, és un recurs tan poc freqüent com necessari, sobretot quan treballes en un àmbit creatiu que sol estar mal considerat, es digui historieta o es digui periodisme. Recordem a Pla, que deia, el periodista sempre serà el parent pobre, encara que guanyi més del literat. Són oficis del mateix color. El periodista és el manobre, el literat és el paleta de la mateixa construcció. Doncs bé, esdevinguant aquesta afirmació cap als nostres interessos, també podríem dir que el ninotaire sempre serà el parent pobre i el que guanyarà menys dels artistes plàstics. En aquests oficis, del mateix color, el pintor és l'arquitecte, el dibuixant publicitari el paleta i el ninotaire el manobre. Ara bé, malgrat que el senyor Pla i el senyor Boquet exerceixen dues disciplines força infravalorades, per ser justos hem de reconèixer que tots dos, a part d'aportar grans dosis d'elegància, han aconseguit ennoblir i prestigiar aquests oficis tan artesanals i tan poc agraïts. I ho han fet a través d'unes obres ambicioses que, sent més ultralocals que el banc del si no fos, han transcendit aquest àmbit i es poden parlar de tu a tu amb algú i millor d'altres contrades. Amb el permís de vostès i vosteses, no insistiré en la grandesa inconmensurable de la prosa planiana, perquè ho sap tothom i es ho facia, no? Però sí que intentaré demostrar-vos, ara i aquí, que una tarda com Himmler pot jugar a la Champions League Europea del còmic per a tots. I per aconseguir-ho, m'hauré d'allunyar del nostre present i recular fins a l'any 2001, que és quan va sortir això. Aquí tenen aquest patacol amb una creu amada, ben grossa i ben visible a la portada, algunes deia botones de Metecaki, el francès originals de Rumba de Fris, el meu francès del Rosselló és fantàstic, com el meu nom. I què és això? Doncs això és un àlbum d'Espiu, i fantàstic. I qui és l'Espiu? L'Espiu és un personatge infantil creat pel dibuixant belga Rob Bell l'any 1938 i per tant és molt més gran que tots els que estem aquí. Va vestit com un grup d'hotel i podem preguntar-nos de forma lícita si Francisco Ibáñez, el pare de Mortadelo, s'hi va inspirar a l'hora de crear el botoner Sacarina, no? Doncs bé, Espiru va començar a agafar rodada a partir de 1946 quan se'n va fer càrrec el dibuixant francès André Franquin, que va ser el que va posar les grans bases de la sèrie. Belga, si això no franco, si el verre sempre tinc aquests... Sí, he fet un acudit de Belga. No passa res, dir és franco bé. Sí, sempre és franco perdó. Sí, segurament els adeus del franquem diuen de voler per el mateix. Bé, però sí que estarem d'acord en que, tot i ser Belga, doncs va barrejar un humor i les aventures protagonitzades per Espiru fantàstic, l'Esquirol Esquip, i una bestiola magnífica anomenada Marsupilami, que té una cua magnífica i que va saltant pel bosc i fent bruga. Bé, l'Espiru de Franquin es va publicar en català abans que en castellà. Els dos primers àlbums els va traduir Pere Caldés, el tercer Joan Guimanel Pasqual, Pere, la dona de Joaquim Ventalló, escriptor exilià, republicà i traductor de Tintín al català, de manera que la senyora Guimanel i el senyor Ventalló devien tenir unes sobretaules magnífiques. Però bé, què passa amb aquest àlbum d'Olivier Suárez i Jan? Què té aquest Espiru que el faci diferent dels altres que s'havien publicat fins aleshores? Doncs per començar, aquests personatges infantils passaven a protagonitzar una història per adults, fet que permetia incloure alguna relació sexual. En segon lloc, sense deixar de ser una obra humorística, Espiru i Fantàstic es trobaven immersos en un entorn històric autèntic i controvertit, la ciutat de Brussel·les ocupada pels nazis. Això els permetia d'una banda conviure amb personatges reals d'aquella època i per l'altra els obligava a prendre part activa en el conflicte. Finalment, Jari Schwartz, poc satisfets amb treure Espiru i Fantàstic de la seva zona de confort, van pensar, mira, que estaria bé acompanyar-los d'altres criatures semblants. I d'aquesta manera, en un gest agosarat i metaficcional, hi van afegir, sovint en segon terme, altres personatges del còmic franco-belga. Sobretot personatges creats per Hergé, però també feien referències a obres d'Edgar B. Jacobs, Charlier, Franquin i Chaland. No sé si s'entén gaire la cosa,
I si vostès s'adonen del cap de bogeria, geni i atreviment que suposa fer tot això. Jo desconec quina importància acabarà tenint aquest àlbum en la història del còmic europeu, no tinc idea. Sí, com sigui, és un exercici brillant, té un dibuix magnífic, un llibre molt divertit, i els el recomano. Deixin-me insistir en els seus tres grans eixos. Personatges infantils que passen a ser convertits en personatges per adult, els nazis arrasant Europa, i personatges de còmics, autors diversos, fent la Bíblia al costat de figures històriques. Doncs bé, tot això també ho trobareu en aquest volum extraordinari, en aquesta tarda de figura que ha parit l'Alfons López. Aviam, que ningú em va interrompre. Només estic dient que són dues obres conceptualment equiparables, i no estic insinuant en cap moment que l'Alfons s'hagi emmirallat en el còmic de Jan i Short per fer el seu, tot el contrari. L'àlbum d'aquesta bona i santa gent va sortir el 2009. Doncs mira, recolem una mica i anem-nos al 2007. Què estava fent llavors l'Alfons? Doncs mireu, havia publicat Estrapello i Tranvia, la primera obra mestra d'aquesta trilogia, i aquesta obra va ser finalista al Premi Nacional del Comitè. Què hi trobàvem? Estrapello. Doncs bé, l'Alfons ja recordava la família Ulisses, el Tereo, les revistes Pulgar, Tito i DDT, les radionovel·les de Guillermo Soltier, Casa Seca i José Joaquín Mallorquí, o les sessions de cine doble amb Jim Kelly i Ingrid Bergman. Pretenia homenatjar la cultura popular d'abans de la televisió, la que van tenir els que vam ser nens en els anys 50, que eren els que protagonitzava aquesta cultura popular. Parlem una mica del TV. Com sabem, tots els que eren lectors d'aquest setmanari infantil que regia tota la família, havia nascut abans de la Guerra Civil. La seva característica, que a diferència d'altres setmanaris i revistes infantils, tenia poquíssimes sèries amb personatges fixos. No? Entre els més coneguts hi havia Milton Pérez, les aventures d'Eustàquio Morfillon i Babalí, que eren un caçador i el seu criat negre, o la família Ulisses. Totes aquestes tres estaven dibuixades per Marí Benjamí. Doncs d'aquestes, els Ulisses de seguida van agafar embranzida i es van acabar convertint doncs, en l'emblema o mascaró de plor de la revista. La sèrie de la família Ulisses va néixer l'any 44, incloia tota la crítica social que podia i fins i tot dosis de cinisme i violència. Fins que a partir del 1952 la censura franquista va començar a fixar en totes aquestes revistes per l'anyada i els va obligar a suavitzar els continguts, tant a TVO com a la resta de publicacions. Els llocs dels Ulisses, per cert, els escrivia Joaquim Boigues, els primers, els feia en català directament i Emili Vinya els traduïa al castellà. Per què va triar els Ulisses, l'Alfons? Segons explicava en aquest moment i en aquest àlbum, ningú podia il·lustrar millor que Don Ulisses i companyia les frustracions i les il·lusions. El buit no puc de la classe mitjana baixa d'un país que sortia de l'autarquia i avançava cap a la societat de consum. Gràcies a ells, milers de persones es van veure reflectides en el paper, encara que fossin uns papers molt humils. I és que sí, relatava les peripècies d'aquesta família barcelonina que intentava progressar socialment, pujar socialment en aquesta Barcelona d'anys de postguerra, dels anys 40 i 50, però que no se'n sortien. Aquest senyor Ulisses Igueruego era el cap de la família, que era l'únic que tenia una feina fixa i que treballava per mantenir a tota la resta, la seva dona, la Sinforosa, tenia sempre aires de ser una gran dama i la seva preocupació principalíssima era que la filla gran, la Lolín, trobés algú amb qui casar-se. Els havien després aquests dos nens petits, no? Que eren la Mercedes i el Poligario, que havia fet de les seves, el mosset blanc i patanera es deia Tresqui, i aquesta senyora, que era la mare de la dona Filomena, era la dona Filomena, de la mare de la Sinforosa, que era una vella que s'entrebancava cada cop que li sortia alguna paraula esbusso en català. Hi havia maneres, no? I fotia unes banzegades i la trobava molt divertida. Doncs bé, a diferència del que passava a França, que és que quan aquesta gent agafa l'escriu i fa una revista, una història per adults, quan al fons agafa els Ulisses, fa molts anys que ja no es publiquen les seves aventures. I això, sí, la gent se'n recorda, d'acord? Però no és el mateix que tenir-la a la presència a les revistes, als quiosos. I ja era complicat. El més fàcil aquí hauria estat, faig
un exercici de nostàlgia i intento recuperar com era i tot això, però esclar, al fons, vostès ja ho saben, és una persona que mirant a les coses difícils, no? La línia recta és el pitjor lloc per arribar a les coses, i si ha d'anar amb cigassava i escalant muntanyes i passar valls i tot això, i esclar, el seu repte va ser contemplar aquesta gent amb ulls contemporanis sense trair mai el moment històric en què és un dia. I la gran sorpresa pels lectors va ser aquesta, trobar-te els Ulisses incardinats a la realitat social dels 52, a la Barcelona franquista, en un context de repressió militar, ple de misèria, traumes i picaresca de la gent per poder sobreviure. És a dir, van inserir els Ulisses en el temps real en què s'estaven publicant les seves aventures, però amb l'avantatge que ell sí que podia explicar el que passava en el món exterior, cosa que no podien fer els dibuixants i els guionistes del moment perquè estaven capadíssims, castradíssims i vigiladíssims pel gran hermà que era la censura franquista. I això era un xoc, i el segon xoc era, hosti, que resultava que aquests personatges, no sé, Ulisses i Nehuelo, hosti, tenia un background familiar que el seu pare resulta que era falangista perquè havia volgut destacar pobre home perquè volia dedicar-se a alguna cosa i no se'n sortia, i que doncs, a l'altre parent, en canvi, havia hagut d'exilar-se a França perquè era del bàndol republicà. I tot això... Ulisses, Ulisses, és que jo tenia un familiar que era així. Tenies un familiar que era així, sí. Era tal meu... I Nehuelo? Pare. Vale, no, pues. Però no, i aquí després ell hi fotia per demostrar que no era l'hora de tot el que lluïa en el desenvolupament econòmic del franquisme, doncs tots els efectes que hi havia amb l'estratègia que practicava una part de la població per poder subsistir, i amb això comencen doncs, uns puja i baixes a través de la frontera que es mantindran els altres alguns de la sèrie, com la gent travessarà els Pirineus per motius diferents, no? Jo, és que a més, una cosa, era magnífic, no? Tu obries aquest àlbum i mireu, quina primera pàgina tan excepcional, tan neta, tan clara, quins colors, quin traç, quina... És una bestialitat, al fons, un mestre. Jo hi havia aquesta vinyeta, aquí amb aquest supergran plau, un senyor, llegint un diari, i pam! Aquest diari, que aquesta capçalera imitava les lletres de la Guàrdia Espanyola, però no era la Guàrdia Espanyola, era el Chafadero Indomable. Un moment. Però si aquí ens diu una història larga de la família Ulisses basada en els personatges de Minijan. I el Chafadero Indomable no sortia al TVO, era el diari on treballava el reporter Tribulete, era el que estava publicant a Bruguera. Què passa? Aquí dia, pam, t'explotava al cap. I llavors, la genialitat de l'Alfons era fusionar amb un mateix univers els personatges de Bruguera i del TVO, fent el mateix que feia aquesta santa gent, però uns anys abans, perquè de vegades les idees creatives funcionen de manera... Dit això, doncs bé, aquí, a més, sense que l'Alfons en fos conscient, hi sortien fent camions tota una sèrie de personatges que vostès tindran l'honor de retrobar a una tarda com a Zimbrai. I aquí va fer un truc, l'Alfons, perquè sí que deia el nom de la família Ulisses, però tots els de Rubén no tenien. Aquí tenia el permís de l'editorial. Correcte. I a les altres, diguem que l'editorial no ho sap. Bueno, doncs bé, això és una obra mestra. I és la primera pedra d'aquesta catedral historialística que està construint l'Alfons. Aquesta és la primera pedra, va editar el Premio Nacional de Còmic d'Historieta, va ser finalista, no va guanyar. En canvi, la segona pedra, que és aquesta, el Solari, que ens va arribar al 17, doncs, va guanyar el Premi Juncel de Còmic. Doncs bé, si això era una obra mestra, això és una obra remestra. Vale? Aquí els Ulisses no els hi busquen, que més són. La gran majoria dels personatges estan inspirats en creacions de Josep Escobar. Tenen noms diferents, però ja reconeixen sense cap problema el famèlic Carpata i el seu dic Proràcio. A Pedra, criada per a tot, que era aquella I a la seva mestressa, Patro. I també hi ha la Blassa, portera de Sucassa,
Y doña Tomasa, la llogatera de aquella pensión que jugaba en Fruición, y los germans Zipizape, juguen a futbol, que conviuen en un món on es parla també hi ha Antonio Machín i el torero Manolete, que és diferent d'aquest torero que ara és vicepresident de la Comunitat Valenciana. I la seva parella, el grupé cívic, per resultat, el generalisme, Franco i Manolete. I al final del llibre, perquè no es perdi, doncs els lectors i trobaran un calendari de fets remarcables de l'any i un glossari de paraules i fets habituals de la postguerra que s'havien incorporat a la història. I un dels molts soldats de postguerra, on la Marinada anava a jugar al futbol, doncs era el Tendrada, tipus antiga. Serà important per la trama, ja que aquí hi confluiran diversos personatges i una part d'aquesta trama té a veure amb la facilitat en què un cop derrotada Alemanya, els assassins nazis, que havien preparat crims contra la humanitat i els jueus en particular, fugien cap a països amics per aquesta Espanya de Franco. I aquí vostès hi trobaran una escena delirant protagonitzada per Simon Wiesenthal, caçador de jueus, que no té preu i que molts ens haurien deixat arrencar la sofra per poder escriure. Bé, entre les influències conscients que reconeixia al fons, en aquesta hora, de la mestra, hi havia l'Ernst Lubitsch, del To Be or Not To Be, Billy Wilder, Berlanga i Azcona, o Walt Disney, dels germans Marx. I sí, senyor, és exactament així. Els diàlegs són una meravella. El dibuix també, eh? L'acció del solar és una mica anterior a la d'Estra Perlo, passa l'any 47, que és precisament l'any en què va aparèixer Carpanta, i el seu alter ego, Pepe Gazuza, protagonitza dues seqüències inicials que són acollimentment bones. La primera, quan el deixen sortir del camp de concentració de Miranda d'Ebro, a Burgos, on els vaig fer de temps? O ja no, era una cosa intercombada. Si no, també no. On els presoners republicans convivien amb presoners nazis desertors de l'exèrcit Alemanya-França. Curiosament, aquest camp es va crear poc després de la vinguda de Hitler, a Barcelona. Estava inspirat en models de camps nazis i, de fet, els primers anys els gestionava la Gestapo. Doncs bé, aquí el senyor Cazuza manté uns diàlegs molt divertits amb el funcionari que el deixa anar en llibertat i amb un dels personers nazis que està fent la vida. No els llegiré els diàlegs perquè vostès se'ls llegiran, que se'ls volta. L'altra seqüència extraordinària arriba quan Cazuza s'endinsa per un bosc, que no sé si troba alguna bestiola per poder menjar perquè està afamat i patapam. Es troba amb Francisco Franco, que estava caçant amb l'escopeta i que s'ha aturat per cagar i s'ha baixat les calces. Mira aquesta trobada. Això és l'Ulrich Lerland, aquest moment, combinat amb la barbaràgia de Groucho Marx. Perquè Gazuza, sí, té el físic de Carpanta, però té el cervell de Groucho. I més endavant, quan intenta lligar-se amb la mitjana d'Alemanya, és que és Groucho Lerland, per la manera com parla. Doncs bé, aquest humor marxista li confereix un to general molt més esborrejat en el volum que és la pèrdua i termina, que era més realista, era més contingut, suposo que l'Alfons aquí no volia allunyar-se massa de les ciències que tenien els personatges, i d'altra banda, l'humor del TVO sempre era molt més encotillat i més conservador que les revistes de Bruguera, on hi campaven l'absurd, l'eslàpstic i fins i tot un cert cinisme. Era per no trair un massa. Correcte. Doncs bé, si això és esbojarrat, el cim atòmic de l'esbojarrament el tenim aquí. Així, en una tarda com Hitler, que mimetitza directament el títol de les pel·lícules dels germans Marx, i no és estrany perquè els Marx formen part de l'arrel d'aquesta història, amb cognoms diferents, perquè són els Raconin, però deu ser per qüestions de copyright, m'imagino, els hereus. Bé, doncs aquí són tres jueus que travessen els Pirineus l'any 40, fugint dels genocidis que perpetraven els nazis. I bé, jo m'imagino que al fons de l'idea és teva. Aquí va, si he fet el Carpanta fent de roxa, tirem-nos a la piscina i agafem i fem-hi directament amb els germans Marx que he quedat, perquè per què hem d'anar amb mitges cintes? Doncs bé, de fet, jo diria que aquesta aparició dels Marx i aquesta aposta decidida per l'humor absurd era inevitable si tenim en compte, com explicava l'Anna, que una de les trames del llibre, com ja podem
intuir a la portada, doncs és això, l'expedició de Himmler de Montserrat, real, per demanar als monjos, pobres, si ells custodiaven el Sant Graal, no? Diguéssim, un fet que en comptes d'ocupar espai als manuals d'història moderna, ho hauria de fer a llibreries de la psicopatia. Bé, doncs en aquesta ocasió, una part dels companys de ficció que convoyaran els marcs en el sentit per Portbou, Port de la Selva i Barcelona, es basaran en personatges creats per Manuel Vázquez. I les principals són aquestes noies tan xamoses que tenen aquí a la coberta, les germanes Hilda. Vázquez les va batejar així en honor al censuradíssim film de Rita Hayworth. I les va adjudicar uns bonics noms, visigots. Hermenegilda, Hermen, i Leonegilda, Leo. Doncs bé, l'Alfons les transformarà en les germanes Hayworth, de les Hayworth de Carabanchel. I les batejarà amb uns noms igual d'eufònics. Ataulfa, Atala i Recareda. Més enllà del món creatiu de Vázquez, l'Alfons afegirà picades d'ullets a altres creacions significatives de l'escola bruguera. Des del Loco Carioco de Conti, el reporter Tribolete de Cifré, Aduño Barraca de Jorge, que deixi-m'ho dir, està demanant a crits protagonitzar el quart volum d'aquesta odissea gràfica. I... farem un espòil, però serà això. A la primera pàgina, aquesta que passa al mercat dels encants, si s'hi fixa, entre boines de falangistes femenines, hi trobaran els protagonistes d'esta perla i també, que és una manera bonica de tancar aquest cercle a triangular. Bé, a la nòmina de la gent que va existir de debò, aquí apareixen Juan Marc, que és el que és franquísticament famós, Winston Churchill i Francesc Cambó, i apareixen en el paper de mantenidors interessats del règim franquista i disposats a impedir que els falangistes més arriesgats arribin a una entesa amb Hitler i companyia. Cosa que, esclar, a ells, precisament, els faria un flac favor polític, però sobretot un flac favor empresarial. No? Deixem de guanyar uns quadres. Doncs bé, per la part de Nazi, per la part de l'art de Nazi, a part del grillet d'en Himmler, també veureu a Rudolf Hess fent el pas de l'oca. I llavors què passa amb aquest senyor que diu? Amb el benvolgut Josep Pla. Quin paper hi juga enmig de tot aquest Cafarnaum? Doncs bé, el descobrireu arrasadat a prop de Cala Fornells, emprenyat com una mona perquè no li han deixat ni girar la mona. Bé, doncs estan aquests empenyos quan el seu antic mecenes, Francesc Cambó, el vindrà a arrencar de la vida pagesa, lletraferida i contemplativa, i li proposarà, què et semblaria exercir d'espia de carrer i dedicar-te a recollir destranquis malatins plens de quartos? Una missió, sens dubte, molt més emocionant que dedicar-se a comptar el pas de submarins aquí davant de les costes catalanes o de redactar comunicats per l'emissora Radio Unitat, no? I com que la ficció té aquestes coses, i com que la vida és un joc de collonades paradoxals, en un divertit joc de simetries, el pla de Tereo podrà estrenar-se com a agent secret en companyia de l'escriptor anglès Ian Fleming, que com vostès ja saben, és el pare de tots els vells agents del pla zero que es fan i es fan. Igual que passava aquí amb el Solà, doncs al final de l'aventura hi trobaran els fets anuals més rellevants, un glossari, vocabulari i històries i, molt important, una novetat, petites fitxes biogràfiques escrites de manera molt graciosa d'alguns dels elements de carn i ossos que han participat en aquesta tragicomèdia. Jo no sé si vostès són seguidors de les pinícules Marvel. Si ho són i tenen la virtut de ser espectadors pacients, sabran que pel mig dels crèdits els cineastes ens obsequien amb alguna escena inesperada. Doncs bé, l'Alfons, fent-se partícip d'aquesta tradició, també ens ofereix, enmig d'aquests materials didàctics, un colofó brillantíssim. Ens descriu, en 12 vinyetes d'enquadrament idèntic, l'evolució de la trajectòria laboral del poderosíssim falangista Ramon Serrano Sunyer,
cunyat del Generalíssim i tot el que li passa precisament a partir d'aquesta visita efímera a Barcelona. I aquest apartat final és una nova lliçó de la construcció progressiva d'un drac. Està fet amb una economia de mitjans absoluta, repetint dibuix rere dibuix el mateix enquadrament, el mateix escenari, el mateix atrezzo, el mateix vestit. I a mesura que avancem a la lectura, bé, la bola es va fent cada cop grossa i més grossa i serà un senyor més petit, més petit, més petit. Acabo ja, no pateixi. I ho faré formulant-nos una pregunta. Com acaba tot això? Himmler troba o no el central? Si volen saber la resposta, bé, s'ho hem de llegir. Jo només els diré que la solució proposada encaixa a la perfecció amb dues escoles humanístiques molt diferents. La del bàsquet més caradura de l'escola Bruguera i l'estrambòtica i desconcertant de John Cleese i els seus companys de Monty Python. Sí, és veritat, això que acabo de dir sembla increïble, però no és mentida. I creguin-me, només un alquimista amb el talent de l'Alfons pot aconseguir miracles artístics d'aquesta magnitud i d'aquesta elegància. Excepció. No s'ha de fer, no? El seu nom de Figueres? Ser de Figueres, molt bé. Bé, doncs, després d'aquestes, no sé com dir-ne, però d'aquestes paraules... Aquestes pa de giri. Pa de giri. Sí, és l'únic que pa de giri. Jo veia molt bravo al fons, però hi ha alguna cosa que deus veure. No sé què dic. No sé si crec que sap més coses de mi que jo de mi. Com diria Groucho. Però bueno, en fi. Primer, disculpeu, perquè vinc del dentista i estic fent caldo, així que doncs, donaré de si el que pugui. Bueno, veiem, el que ha dit el Sebastià és molt, és, bueno, li agraeixo molt, és molt extremament espany. La veritat és que no dic mentida, eh? Possiblement a mi m'agradaria que els presents doncs, preguntessin també, perquè a veure, la fabricació d'aquests dos artefactes no és senzilla. És a dir, i després no és senzilla i tampoc és previsible. A veure, si tu realment vols fer una obra creativa, està bé tenir doncs, unes bases mínimes sobre les quals tu doncs, creus que pots desenvolupar una història. Però després hi ha un segon pas fonamental, que és el pas de la documentació. A partir d'aquí, la idea primigènia normalment muta. S'enriqueix, troba noves dreceres, nous camins, però s'ha de fer. És a dir, es nota molt quan, ara no estic parlant de mi ara, però es nota molt quan darrere d'una obra d'aquestes característiques hi ha una documentació on no n'hi ha. I amb això doncs, aprofito la brillantesa per dir, per donar les gràcies tant a la Fundació Pla com a l'Arxiu Municipal de Palafrugell, perquè material que era inencontrable, que no l'he pogut trobar ni a internet ni a lloc, doncs ells el tenien. És a dir, alguna de les escenes quan doncs, en Pla es troba doncs, en Cambó a Fornells, no havia manera de trobar-ho en lloc. I és gràcies doncs, als companys d'aquestes dues entitats que s'ha pogut fer. No vol dir que internet no sigui útil, però hi ha una qüestió bàsica. Internet no et ve a buscar. Si tu no saps buscar, no hi haurà miracle possible. Internet no et ve a buscar, no és la panacea. És una eina útil si la saps fer servir. I després l'has de saber fer contrastar. Perquè altres vegades, en l'elaboració de tots aquests llibres, que parlava el Sebastià, per no parlar només de l'últim, doncs si jo no hagués tingut a mà l'arxiu històric de la ciutat de Barcelona, doncs certes coses no les sabia. Perquè hi havia moments que la informació em deia amb el llibre anterior, el del Solar, bé, efectivament, Machín no surt perquè sí, no, surt perquè en aquell moment estava actuant a Barcelona.
És a dir, doncs, res del que he fet amb els anys que ho he fet és estar fora de lloc. Amb algunes vegades he forçat alguna miqueteta la realitat, però no massa. I me vaig trobar, per exemple, doncs, que doncs, hi havia una documentació errònia a internet que es repetia contínuament, conforme a determinada sala de festes no existia. Bueno, i per fi, a l'Arxiu Històric de la Ciutat, doncs, me trobo que el que havia hagut era un incendi i una de les sales estava inactiva. Però m'hagi seguit cantant en aquella sala, que jo vaig rebatejar per evitar-me problemes, però és així. I la sala, la façana és autèntica. Però què passa? És a dir, la documentació te fa que el que tu, en principi, penses fer, t'ho enriqueix d'una manera tremenda. S'ha de saber mirar. En aquesta vida no només és important escoltar, però s'ha de saber mirar i buscar. Les coses no te venen gratis. Llavors, a partir d'aquí, quan jo descobreixo, per parlar de l'últim llibre, que és el que teniu a mà, quan jo descobreixo tot el que passava l'any 1940, me'n dono compte que la meva idea inicial, que venia d'unes fotografies, que havia vist de la Barcelona 1940, que eren fotografies al·lucinants. I he ensenyat aquest llibre doncs, del Jan i tal, però és que a Barcelona així anaves al Palau de la Música i les creues gamades estaven per tot, anaves a l'hotel tal i també. I clar, això és una part de la nostra història que com que ens fa vergonya, doncs no tenim prou estudiada ni prou assumida. És cert que publicacions interessants com la Vents, o com per exemple Sapiens ho han fet. Sapiens, per cert, no vull fer cap cosa falsa, jo recomano. Realment doncs, hi ha articles que t'inspiren. A mi no per ara, però millor d'aquí 2 anys o 3 sí. La memòria ha de funcionar, encara que a partir de certa edat ens comença a tallar, almenys a mi. No te'n recordes dels noms propis, però te'n recordes del que passa, dels fets. I llavors, doncs clar, a vegades guardes, la majoria d'autors el que fem és tindre un arxiu i abans anem guardant. La carpeta de les idees. Dius, mira, això a millor algun dia ho faré servir. I sí, normalment tot s'aprofita. Sí, com el porc. Llavors la història és impressionant. Vull dir, la història és un font, una barbaritat d'inspiració. Llavors vas prenent notes. I clar, per què apareix Churchill negociant doncs, a l'amic de Joan Marc? Perquè no sabem exactament si es van trobar a Londres o no, però sí sabem que tant Churchill com Marc van coincidir amb els interessos d'evitar que Franco entrés en la Segona Guerra Mundial, cosa que Franco en aquell moment no tenia massa clar i li s'ha portat pels falangistes. Els alemanys recordem que en aquell any doncs, estaven guanyant per tot arreu. Cavall governador, no falla. Llavors, què passa? Doncs que doncs, els anglesos, molt hàbils ells, van muntar una cosa que es deia la cavalleria de Sant Jorge. La cavalleria de Sant Jorge vol dir que un intent reeixit de comprar alguns dels principals generals franquistes, doncs perquè fessin pressió contra els falangistes i no s'entrés a la Segona Guerra Mundial. Allò que ens han conegut tan bonic de que Franco no s'entrés a la Segona Guerra Mundial va anar del canto d'un duro, però del canto d'un duro va anar. I a partir d'aquí, tot i que jo no puc garantir que hi hagués una reunió amb Cambó, amb Churchill, ben bé podia ser, perquè va donar un moment que van coincidir els interessos. Els carboners és Cambó i Churchill, que són el Marc i tal. Marc era un autèntic pirata, li deien el pirata, l'últim pirata del Mediterrani. I llavors, doncs, aquelles reunions podien no haver tingut lloc, però podia ser. O sigui, la ficció és això, és dir, doncs, jugar amb part de la realitat, però doncs, tu no ho pots demostrar que va passar, però ho hauria pogut passar. I Ian Fleming, quan apareix Ian Fleming, no és poc així. És que estava muntant l'operació GoldenEye. I aquesta operació consistia en proposar tot tipus de trampes. I una de les és genial, alguns, això segur que ho heu vist perquè ha sortit diversos reportatges. És a dir, deixen caure un cadàver d'un pilot alemany a les costes espanyoles. Hòstia, és genial això. Perquè les autoritats espanyoles, com que el pilot és anglès, i portar unes falses instruccions d'on seria el desembarco aviat a Europa, primer,
Doncs, evidentment, ells sabien que els espanyols ho podrien els alemanys. Hòstia, quina llet que tenen, tios, cabros, els anglesos. I ho va funcionar. I s'ho van passar. I després, Guillem Fleming aprofita el nom per una de les novel·les de Montaner. O sigui, ja hi havia aquesta xarxa. Que Pla i doncs, Fleming es coneguessin, pues, no és segur, però podia passar. I passa una cosa, és dir, Pla, doncs, quan prenyat, perquè no li donen el que li han promès, a veure, hi ha una frase que jo penso que ens la podíem aplicar a vegades a moltes coses de l'actualitat, que és quan, no sé si és Can Bopla, no recordo, diuen, pels espanyols sempre siguin catalanistes, pels catalanistes sempre siguin franquistes. Això és no sé què ens passa amb la nostra genètica catalana, doncs que jo crec que a vegades sobrevalorem, no analitzem bé doncs, les nostres possibilitats. I a vegades ens prenem el pèl i la cistella dels braços. Llavors, a partir d'aquí, doncs, estava molt ressentit amb el règim franquista i va començar a actuar el nostre estimat Pla, que ens mira allà somrient, era un tipus. A mi m'encanta com escriu, com fos. Jo no soc un gran expert de Pla, simplement he llegit uns quants llibres i ja no tinc reconeixitat. I el tio estava superemprenyat i va començar a fer alguns espionatges a favor dels anglesos. Sí, ho va començar. A més, havia no, perquè com que havia la possibilitat que entressin els alemanys doncs, cap a prendre Gibraltar, la principal va ser propietat britànica, els anglesos, que eren molt previsors, estaven pensant com aconseguir un desembarc aliat a Espanya, per tallar. I Pla feia una mica aquesta. Això no ho puc demostrar, però hi ha massa evidències, i per això no ho dic exactament igual. No? És a dir, no és forçós que es trobessin allà en Fleming, però sí que va canviar una mica de bando, doncs, emprenyat. Doncs, per què no havia d'anar a la meva vida? Per ser massa màgic. És a dir, que part d'aquesta possible gràcia consisteix en deixar-se portar, no tindre un excés d'idees per estar obertes, i deixar-se enriquir per el que et va donar, el que mires i el que deixes. Després vindrà la part professional, que és la de tindre o no tindre gràcia per vestir-ho. Això ja, companys, companyes, això o se tiene o no se tiene. I s'aprèn, atenció. Jo el que faig ara és molt més elaborat que el que feia doncs, fa 30 anys. És una qüestió de pràctica. Doncs, al principi, tot és més difícil i al final, fins que arribi la decadència, que sempre arriba, això és una cosa inevitable, doncs consisteix en saber amanir, com és com una amanida, una immensa amanida que tu vas enriquint i vas posar en aquest ingredient, és millor que el de l'última vegada, aquest altre també. I bueno, puc dir més de mi, doncs, als que els interessa el llibre, doncs que ho disfruteu. I bueno, per favor, si algú té alguna cosa que preguntar, que sisplau que ho faci. Així que ja aprofiteu de quedar amb la barraca. Perquè clar, jo em conec massa. No, però potser algú de vosaltres no. Jo, una pregunta, que si és interessant, quant de temps has trigat a fer aquest àlbum? Bueno, a veure, jo estic... És fals, estic tècnicament jubilat, però no és real. És a dir, els autors no ens jubilen mai, ens jubilen la vida. Vull dir, no, això està clar, vull dir, perquè no aprenem, estàs fent una altra cosa que això. El qual vol dir que també per l'edat i per no tindre una obligació, una de les primeres coses que els dic als editors, doncs, vale, jo us faré aquest llibre, però no em poso data. No, perquè, doncs, si jo ara tingués 20 anys menys, sí que podria dir, mira, en 6 mesos ho teniu. Però això és mentida, doncs això està clar que no podríem entendre aquest ritme. Sí, des que vaig començar fins que ho vaig acabar van passar 2 anys, però no és 8 hores cada dia. No és pas 8 hores cada dia. I com que ara tinc més temps i no tinc ningú que m'ajuti i que m'apreti, doncs vaig fent un ritme una mica més tranquil. Per exemple, el de Estrapel i Tramvia, ostres, és que el guió el vaig fer 2 caps de setmana. És una feina. Però això és un
mullers, però aviam, si pensem, per exemple, que aquest àlbum... Una 100 pàgines dels dibuix, eh? Una 100 pàgines, diguéssim, majorment posades. Bé, això és l'equivalent, per exemple, a 4 quaderns de superherois mensuals, com que els punts de 25 pàgines els publicarien en 4 mesos, poc, poc, poc. I per fer aquests 100 pàgines de superherois necessitaria el primer un escriptor que fes el guió, un dibuixant que fes el guió, un dibuixant que dibuixés a llapis les 100 pàgines, si tens un entintador que passés de tinta per les 100 pàgines, que ets el dibuixat a llapis. Necessitaríem un retolista que, doncs, el guió que ha fet aquest senyor, doncs, el farà de fer les captures i tot això, la retoli. Necessitaríem un colorista que il·luminés tot això. I necessitaríem un editor de col·lecció que els digués, nanos, apanyeu-vos, que ens enganxa la màquina, va, vinga, va, entregueu. Bé, doncs, tot això ho fem d'una persona. Hombre, el fes que... No, bàsicament, vull dir, perquè veieu una mica... Bueno, evidentment, no, s'esposa que el guionista es documenta, sí, generalment, s'esposa que ho vull dir, perquè veieu la diferència, però això no vull dir que no es facin grans obres de superherois, que no surtin obres excelses i mestres, però que com tot era com el pla que deia, no? Jo és que, clar, l'hora d'escriure, doncs sí, ja escric, però saben què? Doncs abans de posar un adjectiu, clar, o sigui, començo a fer el cigarret, i fumo molt, i busco la paraula, i poso l'objectiu, perquè aquí, hòstia, l'Alfons sap unes caixes de punts interminables per poder fer aquest procés, metafòricament, no? Sí. Per poder-ho fer, vull dir que hi ha tot un procés de creació, que si ho vols fer, doncs, les coses arrencar a ells, generalment és lent. És lent, i d'això la gent no en té consciència, i ara que es deixes molt ràpid. Sí. Bueno, jo només volia saber com és el procés. El procés, o sigui, creatiu. Visualitzar una mica el tema de... A veure, el primer és la idea. Una idea, sí, el que és una idea germinal. És una idea germinal. Que normalment ve d'un text que has llegit, d'una documentació prèvia, doncs, i que és una idea, doncs, que millor es pot resumir en un foli. A partir d'aquesta idea germinal, hi ha dos idees que van, hi ha dos treballs que van emparar. Primer és la creació de l'argument, que és la idea germinal ampliada. I després de l'argument, és a dir, passa això, passa això. Jo soc bastant ordenat a l'hora de treballar, altres companys no som, jo sí. I llavors necessito construir-ho com que construeix una catedral. És a dir, jo tinc que saber com si en cada seqüència, és com fer cine, eh? Mateix. Tot és un seguit de seqüències. I si us fixeu, doncs aquí hi ha una narrativa a la qual fa que de seqüència, per separar de la següent seqüència, hi ha una pàgina sencera. Això no en sou conscients, però és com tallar la seqüència i com continuar la seqüència següent. No? Sí. I el tema de dibuix i encaix, com el fas? A vegades, però deixa'm acabar el procés. Després de l'argument es fa el guió definitiu. Tu més o menys pots no saber quantes pàgines tindrà, però sí saps les seqüències que té tota l'obra. Insisteixo, és com fer una pel·lícula. Sobre la marxa és possible que retallis o que afegeixis, com un muntador de cinema. I tu que ho fas? Sí, no, jo generalment volia saber sobre el nombre de... Clar, perquè un novel·lista pot anar escrivint i tal, i potser una novel·la té 100 pàgines, si en té 215 o si en té 325. Però un còmic, no? Generalment, per exemple, ha d'anar múltiples de 4, no? Sí, sabíem que això són múltiples de 4. I has de tenir unes pàgines acotades. Al final has de dir, hosti, doncs això seran 96, això seran... Perquè pots passar, pots anar, són pianissis, però no pots anar gaire més enllà. Però l'editor, actualment, amb aquest format de novel·la gràfica, que és un format que es considera... Això no és còmic industrial. L'exemple que ha posat ell dels americans és còmic industrial. És el paral·lelisme que podríem fer entre el que és Hollywood, que és ficció industrial, i el que és el cine independent. El cine independent està fet amb molt menys mitjans i sense l'espada de Damocles de tindre. Perquè funciona així, és la indústria de l'entreteniment. Ha de veure tants morts, ha de veure si és d'acció, ha de veure tants cotxes espatllats,
ha de veure tanta tensió que d'aquests... ha de veure... perquè està estudiat psicològicament les reaccions del públic. Són gossos, el gos de Pavlov. Són gossos. És a dir, els americans ho tenen estudiadíssim. Quan tu, i els best-sellers també estan estudiats, com si fossin gossos de Pavlov. És a dir, cada X pàgines ha de passar això, perquè si no el lector deixarà de llegir. Cada X metratge cinematogràfic no pot ser que no hagi ja aparegut el dinosaure. És a dir, ha d'aparèixer com. Per això, tota la producció nord-americana s'assembla tot. I ha de tenir un innovador, però aquest innovador després el repeteix tota la indústria durant 10 anys, o 15. És igual que la música actual. Vull dir, jo ara em podria estendre amb l'art i me cagaria en tot, però ho deixarem per seguir contestant. Després, doncs, fas el guió. Tu el guió doncs, és fonamental perquè ja saps, ja has calculat les seqüències i pot ser que variés una pàgina o dues, però després ja ets prou professional per seguir, per arribar al metratge i clar, afegir una o treure dues. I després es dibuixa. A vegades en paral·lel, si tenim poca paciència, el que anem fent és anem dibuixant els personatges mentre fem el guió. I a més és un càsting. Sí, per tal com trobar-ho jo és un càsting. Perquè penso, però aquí puc posar? Com diu el Sebastià, astutament, ell s'ha donat compte de que els tres llibres són homenatges bàsics de tres autors determinats. Benejan, Escobar i Vázquez. Però al voltant d'aquest nucli central hi ha uns homenatges a molta altra gent. Jo feia un càsting. I llavors, aquí podria ser, aquí podria ser, fulanito, pum. I n'hi diré uns quants, però normalment, com que ja són molts anys de professió, normalment no m'equivoco. Doncs, i un cop fas aquest càsting, que el feia en paral·lel, és a dir, vaig apuntant noms. Hòstia, això, qui ho faria? Ho faria fulanito. Vale, això qui pensa? Diu, no, fulanito no pot fer, és impossible, no pot fer-ho. La seva imatge pública, la seva estructura mental, la seva psicologia com a personatge, no pot fer el que està fent. Una cosa que no ha dit, o potser ho has dit, que és que un personatge que va existir creat per un altre autor seria una gran traïció, i ja ho fan, però jo no soc capaç, fer-li fer el que psicològicament sigui impossible de fer. És a dir, la família Ulisses poden fer... Jo és la primera vegada que he fet una història llarga de la família Ulisses, la primera, mai s'ha fet. Jo li puc fer una cosa supercomplicada, tal, però no puc canviar-li la psicologia perquè l'estic traint. I no és la meva idea. Hi ha gent que ho fa, però jo no. És a dir, no, és a més, és una traïció a l'autor que ho va fer, és una traïció als lectors, no. I això el limita. Com te deia, per acabar, en paral·lel vaig fer un càsting. Aquí el foli del càsting i aquí vaig escrivint el guió. Pum, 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 pum. I al final tot conflueix. Com una, no sé, una forma natural. Quan dibuixes els personatges, els dibuixes de diferents maneres, abans de plasmar-los o no? Feia una... Posicions... No necessàriament, però sí que a vegades el feia esborranys. I, com ho diria, a vegades el primer esbós no és el definitiu. Sinó que, a dir, vas... Tu ja has escollit un perfil de personatge, vale? Doncs, Loco Carioco. Loco Carioco, que jo he dibuixat, necessitava ser molt boig. Va ser molt boig i per tant vaig escollir ràpidament el que ho dibuixar per compte. I a més crec que també es feia els guions. Però clar, mi Loco Carioco no és exactament el Loco Carioco. L'ha de recordar, però no ho és, perquè jo no sóc el dibuixant. I llavors faig diversos esbossos i dic, vale, ho recorda, la gent ho entendrà, però és el meu Loco Carioco. I al final es dibuixa i després es passa a color. Sí, sí. No, és molt interessant, ara és molt perquè no ens ho paguen, ara és l'hora que fem. No. Ho fas tot demà? Sí, a més jo sóc de la primera escola. Sí, però tot. Però saps què passa? Sí que hi ha gent jove que, per exemple, el Pol fa una part, sí. Però jo ja sóc massa gran per mantenir la mateixa qualitat que tinc ara amb l'ordinador. No ho podria aconseguir, per una qüestió biològica. Doncs podries ensenyar aquests dibuixos, això seria molt interessant. A vegades a Barcelona i Lleida hi ha exposicions més, aquí és més difícil, ho he de reconèixer.
Sí. No, simplement has de garantir, ja has de una sala que li interessi, després s'ha d'assegurar, l'original tu m'ho veig si mateix. Recordo una exposició a Lleida, jo soc havia una exposició en la qual sí que havia dibuixos meus, vale? Precisament del Sol. Hi havia uns nois de l'Escola Municipal de Belles Arts, uns nois i noies molt joves, i diu, i tot això ho fas a mà? Sí. I però és que no es veu el llapis. Diu, no, una cosa que es veu una. Jo ja entenc que no han de saber tot, però... I una cosa, tu vols comprar a vegades les papereries, que sembla que encara les fabriquen perquè no les trobo, i dius, sí, que sí, veus. Fàbriques Milan, fàbriques Milan. No, jo no trobo les Milan. Les Milan són massa d'escola, no tenen la qualitat. El treball no ho sento, treballa bastant. I una cosa interessant, si perdó, és el format. Si us pregunto, ja... Ell està homenatjant tota una sèrie de còmics, de revistes dels anys 50. Suposo que tots els aquí ho recordem, com era una pàgina de Bruguera, com era una pàgina del TVO. Quantes tirades hi havia a cada pàgina? Sis. Recordeu les dobles pàgines del Ulisses? Quan era, no? En canvi, i tot com ha evolucionat el mitjà, que hi ha superpoques vinyetes per pàgina, aconseguint que tot respiri moltíssim. Mm. Això és com ha evolucionat el llenguatge, el ser mateix és important. Sí. I també la concepció artística. És a dir, malgrat que potser encara no hem assolit un estatus, diguem-ne, de nivell de com altres tipus d'art, però sí que s'està aconseguint, i si voleu us ho explico breument. Que és a dir, a veure, aquells senyors que, i senyores, el que passa és que les dones sempre quedaven més arraconades i en treballs de menys importància, però tots patien del mateix. Imagineu-vos la postguerra, era increïble. Resulta que els hi pagaven a tant de vinyeta. No com? Sí. No com un dia, contra més vinyetes havien una pàgina, i guanyaven les vinyetes que seran així, i els diàlegs eren així. Perquè ara cada vegada hi ha més gent que els diàlegs sintetitzar, perquè hem après tots molt, hem llegit amb un còmic estranger, i llavors, doncs, imagineu-vos, clar, cert, es guanyaven la vida, segurament més que nosaltres ara, però va ser treballar com volen ser. I llavors feien una producció impossible. Jo recordo el dibuixant del Pedro, perquè el Benejan, estava fins als mismos, sí, no se sent bé, ho dic perquè si no puc cridar massa. Sí. Fins als mismíssims, del munt de text que li fiquia el Buigas, que passava algú dia que el Buigas aquest era nebot de les Fonts de Montjuïc. I perquè, clar, però no s'ha, en aquests temps, culturalment, no s'entenia que el lector no és tonto, sí. I el lector ja entén un cop veu com comença la història, no li està explicant el que veu. Però per mi ja es veu. Era redundant. I, però clar, imagina't, jo crec que l'escriptor quan li paga com tenia tant el públic. I llavors, si el dibuixant li pagaven a tant la vinyeta... Abans hi havia la concepció aquesta que, hòstia, l'escriptor hi ha d'escriure. Sí. I realment, tu fots una historieta muda, hi ha guió igual, i és hipercomplicat fer una historieta sense sí. Diàlegs i muda, és molt més puta sí. Que fer una... És un goig. Com que ja tenim educació cultural, doncs és un goig quan tu comences a fer una seqüència pràcticament moda. Perquè tu fas que el lector pensi, el còmic és molt interessant a nivell educatiu, a nivell narratiu, perquè després de la literatura, perdoneu, jo aquí em foto la terra a la teulada, jo per mi l'art màxim per mi és la literatura, perquè ho has d'imaginar tot, sobretot en la novel·la. L'assaig és diferent perquè és de raonar, però la novel·la te l'has d'imaginar. Quan jo llegeixo una novel·la de Meguet, estic imaginant París, i com que conec una mica París, no us podeu imaginar el festival que tinc aquí. Clar, i dic, hòstia, això ho conec, a veure, li dic a l'altre, mira, per aquí com està, ostres! I clar, tu estàs veient París. És que, ojo, això és molt interessant. El còmic, també, no tant, però també, perquè el tempo, tu el talles.
I és el teu cervell el que ocupa l'espai que no es veu. Som tot és art inconscient, eh? És a dir, tu no saps que ho estàs fent, però ho estàs fent. És a dir, en el fons estàs omplenant els forats que hi ha entre seqüència i seqüència. I això, clar, per això valoro molt l'art del còmic. L'art del còmic, jo tinc una mica l'honor i tal de ser un dels impulsors de l'entrada de l'art del còmic als museus de Catalunya. És a dir, en aquest sentit, hem avançat bastant, eh? Els últims 10 anys. Bueno, també he de dir que hem avançat també una mica, les nostres autoritats s'han donat compte de que teníem art a les mans perquè ens ho compraven de fora. Sí, no, sí, no ens ho compraven de fora. És a dir, per exemple, doncs ara la princesa Sofia està comprant material a tope. I aquí, menys mal, uns quants hem apretat perquè entri a les institucions artístiques i estigues. M'està entrant al MENAC, està entrant al Museu d'Art Contemporani de Lleida, està entrant a la Biblioteca Nacional de Catalunya, ja està entrant també a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, inclús a l'Arxiu Històric de Comissions Obreres. Bueno, no és que estem millor que abans. Curiosament, el que no estem millor, i ja que estem parlant d'art i indústria, són els autors. Mm-hmm. Els autors, quan dibuixava aquests personatges doncs, als anys 50, i fins als 60, els autors, diguem espanyols, perquè la indústria estava bàsicament a Barcelona i València i vinien de tot arreu de l'estat. No? Llavors, doncs, dic espanyols per aquest sentit, encara que Catalunya era la font principal. Érem pràcticament el 80% de tota la producció. Ara som a l'unitat. Tot el resta és japonès o amèric. El 10% de tot el que llegeix la gent jove, només el 10% és de producció, diguem-ne, nativa. I clar, això també... És molt car produir. És car, però no tant. És car, però no tant. I també la producció humana és que comprar drets de fora és molt barat. És molt més barat. És molt més barat. Hi havia una paraula allà. Sí, una pregunta. Per què has inclòs en aquests tres còmics? Sí. Has barrejat com si haguessin fet personatges reals, sí, amb personatges de còmic. Sí. Per què? Pues perquè me van sempre molts elements de transmissió narrativa. És a dir, mira, els tres àlbums es poden llegir sense conèixer els personatges. Correcte. És un valor afegit. És un valor afegit. És per la meva pròpia satisfacció, però ara els que fem art o intentem fer-ho, primer ens hem de satisfer nosaltres. Claro, és que el que diu el contrari no entenc. I després hem de vendre-ho, vale? Anar a viure de l'aire. Primer nosaltres i després vendre-ho. I si a més tenim la sort de parlar amb el nostre públic, de conya, no? Però el fet aquest és purament doncs, un homenatge que jo els he volgut fer. És un homenatge personal, perquè em van fer feliç. I com que em van fer feliç, doncs jo els hi devia alguna cosa. I com que els hi devia alguna cosa, doncs ho he fet. És un valor afegit, insisteixo, es poden llegir sense conèixer els personatges. Si ara vingués un xaval de 20 anys que mai ha llegit un d'avió d'això, màxim haurà llegit el Mortadelo. Doncs no importa, ho entendré igual. És això, és una mena de deute pendent que jo tenia amb ells. És això. I de fet, conceptualment, els tres volums tenen dos punts a la part dels homenatges, que és la recuperació de la memòria històrica i el reconeixement dels autors. És a dir, públicament, doncs, ojo, aquest senyor i aquesta senyora existia. Malauradament, la majoria són homes. Però... Sí. Jo precisament, parlant d'això de la memòria històrica, crec que primer de tot felicitats perquè l'album és fantàstic. Tu passes pipa i a més com a lector de TVO, és que... I pugui sumar les capes, a més el poder trobar-hi... Va sumar capes, no necessites, però va sumar les capes. Són capes. I crec que segurament en l'època del que comentava del TVO hi havia aquest component de denúncia social... No, en aquella època no. Però vull dir, d'alguna manera els personatges del TVO estan d'alguna manera mostrant
uns personatges i d'alguna manera és un homenatge per acostar un episodi sense que hi hagi d'haver aquesta denúncia de la situació, sinó que recuperes un fet històric a partir d'uns personatges reals i a més sumant-hi els germans Marx. I crec que l'operació parteix d'unes essències però se'n va cap a més enllà, cap a buscar una... O sigui, crec que com un instrument per a qui som tots d'una determinada edat, però vull dir que el recurs del còmic com a instrument de recuperació de la història, fet a més a partir de la documentació, que això vol dir un rigor. I aquí la pregunta que t'anava a fer és a on arriba el límit que tu et dones per aquesta forçar, no? De dir, aquest és l'episodi històric i a partir d'aquí em dono la llicència, no? Perquè hi ha una qüestió de que ha de funcionar narrativament, ha de funcionar també des del punt de vista del còmic, però tampoc no vols d'alguna manera tu vas dir certes coses no els hi puc fer. Hi ha una qüestió de la semblança històrica i amb els personatges. Ja t'ho he dit abans, és això. És a dir, el que no puc fer és trair l'esperit dels creadors originals. És a dir, el que puc fer és reinterpretar-lo. Ara ja, no sé, Sebastià, suposo que ho segueixis també. Certament jo me vaig, a nivell espanyol, amb això me vaig avançar. No és cap ni floreta ni res, és veritat. Però és cert que aquesta és una tradició, que la cultura franco-belga és molt gran. Ara hi ha un tio que es diu Emil Bravo, que està fent, ho ha fet posterior a mi, però no importa. És a dir, és descendent d'espanyols. No sé si és segon o tercer descendent. El seu pare d'espanyol. És? El seu pare d'espanyol. No sabia si era segona o tercera de la generació. I està fent molt semblant al que jo faig. Ell no fa humor, és una altra cosa, però també són molt bons. Que és l'espíritu en l'època dels nazis. Jo només pretenia això, és dir, doncs, els límits que tu dius és no trair l'esperit inicial. I després, el que tu insinues que passa històricament, home, una mica, doncs, jo, un altre no sé el que farà, un altre vol fer dinosaures pel mig, els superherois, jo, doncs, sempre penso que almenys hagués pogut passar. És a dir, i què? I una premissa, perquè en el fons és fer una memòria històrica. Quina és la premissa fonamental de la memòria històrica? No canviar els fets que van passar i en el darrere passen coses que no ho sabem, però que no canvien els fets històrics. Això és una memòria històrica. Doncs això és com a històrica. Com a dir, sempre hi ha uns buits que has de complir d'alguna manera, perquè no pots saber-ho tot. I has d'imaginar, estàs fent ficció. Però aquí tens marques que hi ha tot un entendent, tot un ara de representar tota una trilogia de Berlín, però que és novel·la gràfica, com si diguéssim, perquè està sobrenès històric i no busca aquest humor ni aquest, com si diguéssim, caràcter caricaturitzat. En canvi, tu vas una mica més enllà. Sí, bueno, perquè jo soc mínimament bo fent humor. I llavors, és cert que a vegades fa biografies, llavors, encara has de ser més fidel als fets històrics. Per exemple, vaig fer la de Noel del Sucre, o la de la CNT, vull dir, amb el Pepe Gálvez. Però que em vinc a referir, jo personalment, ucronies, no em ve massa de gust fer, però sí novel·les històriques, sí. Molt bé. Alguna intervenció més? No? Bé, a mi me faltava acabar de dir que em sembla que és molt important que aquest àlbum, i els altres segurament també, no? Però aquest que me l'he mirat bé, a més és un objecte de molta qualitat. O sigui, és una cosa que està molt ben editada, una mica el que deia abans, no? Que està pensat des del principi al final, des dels crèdits que fins i tot suggereixen quina música has de sentir mentre estàs llegint el llibre. Per tant, quan el tens a les mans, dius, ostres, aquí no hi ha ni una coma que no s'hagi pensat. Hi ha un pròleg del mateix Alfons que ja et dona totes les pistes i els detalls i el valor que té el mateix àlbum, del que és el dibuix i el guió, doncs ja n'hem parlat. Després ve una part molt interessant que ell fa unes microbiografies de cadascun d'aquests personatges reals, per si algú no el sap, que a més van acompanyades d'un retrat, d'un altre dibuix.
Bé, és una cosa molt intensa. Eh? Després hi ha la pila, que aquesta pila d'en Serrano Súñer, que és una cosa que és una meravella, un prodigi de la síntesi, i aquí amb sis pàgines que queden tot clar. I tot és real. Queden tot clar i tot és veritat. I llavors, a més, encara hi ha una cronologia perquè tinguem clar que només del 1940 què anava passant, amb alguns retrats més per si hi ha algú que no coneixem. Des de principi fins a l'última coma, doncs és un objecte de màxima qualitat i per tant, doncs, moltes gràcies al fons. Gràcies. Moltes gràcies per haver-lo fet, per haver volgut venir a presentar-lo. Aquí, doncs, tots molt contents d'haver pogut celebrar aquest acte. Gràcies per la convidada. I si no hi ha res més, doncs us convidem a celebrar-ho amb una copa de cava. Oh, oh.